Andorra, amb una població de prop de 78.000 habitants, té una economia rica i diversa, amb un PIB per càpita de més de 36.000 euros i una taxa d'atur de les més baixes d'Europa. En els darrers anys, s'ha convertit en un destí molt atractiu per a la inversió estrangera i per a les residències passives, principalment per la qualitat de vida, l'entorn i el benestar. El teixit empresarial del país està format majoritàriament per petites i mitjanes empreses i el seu gran dinamisme ha generat una economia en constant evolució. La Cambra neix l'any 1993 per a la promoció econòmica i la defensa dels interessos generals de les empreses des d'una perspectiva objectiva i global. Amb més de 25 anys de trajectòria, ha esdevingut la veu de tots els sectors i activitats. La seva història és el reflex de la història econòmica del país. La salut de l'empresa és el millor indicador per al desenvolupament econòmic d'un país. Per això es fa indispensable el rol de les cambres de comerç. A la cambra escoltem, ens preocupem i ens n'ocupem. La nostra activitat està orientada completament al servei de les empreses. L'escolta activa i el diàleg són fonamentals en la nostra activitat quotidiana. Estem al servei d'autònoms, petites, mitjanes i grans empreses. La cambra és casa seva. A la Cambra fomentem el diàleg entre l'empresa i les institucions i treballem amb visió estratègica de país a llarg termini. Una de les nostres funcions principals és la defensa dels interessos generals de l'economia representada pels diferents sectors d'activitat. La Cambra ha esdevingut una institució respectada i penso que també estimada per la proximitat i l'acompanyament que fem als empresaris i als professionals, com no pot ser d'una altra manera, som accessibles, propers i de consens. Per llei, tenim una important funció consultiva davant el Govern, el Consell General i la resta d'organismes públics per vetllar per l'interès econòmic general. D'altra banda, la llei ens assigna tota una sèrie de funcions público-administratives i oferim un ventall de diferents serveis d'interès per les empreses. Estem per ajudar en qualsevol etapa del cicle de vida d'una empresa. En un procés de transformació global, la Cambra vol contribuir a repensar un nou model econòmic sostenible. La Cambra és un interlocutor imprescindible per fer front a la complexitat dels nous reptes globals i el context econòmic. La nostra activitat ha de donar resposta als reptes de país, fent més fortes i competitives les nostres empreses.